Goedenavond, dames en heren, compatriotes, delegat, president. Permeteu-me que en aquesta breu intervenció en nom del Casal Català de Brussel·les manllevi la lletra i el missatge del famós poema d'Apel·les Mestres, No passareu, de la cançó dels Invadits, que en Jordi Cuixart va recordar a tothom durant la seva compareixença en el judici farsa davant del Tribunal Suprem espanyol. Apel·les Mestres el va escriure durant la Primera Guerra Mundial en protesta per la invasió de Bèlgica. Però el No passareu també fou un clam de resistència durant l'ocupació franquista i manté tota la vigència en els nostres dies. No passareu, i si passeu, serà damunt d'un clot de cendra. Les nostres vides les prendreu, nostre esperit no l'heu de prendre. Més no serà. Per més que feu, no passareu. No passareu, i si passeu, quan tots haurem deixat de viure, sabreu de sobres a quin preu s'abat un poble digne i lliure. Més no serà. Per més que feu, no passareu. No passareu, i si passeu, decidirà un cop més la història entre el senyor que clava en creu i el just que el mor, de qui és la glòria. Més no serà. Per més que feu, no passareu. A sang i a foc avançareu, de fortalesa en fortalesa. Però què hi fa, si queda en peu quelcom més fort, nostra fermesa? Per això cantem, per més que feu, no passareu. Visca Catalunya lliure.